Soc l'Àlex Romaní, psicòleg, comunicador i el creador del programa de felicitat a les escoles. Un programa que aporta la psicologia positiva més actualitzada a les aules i que es pot aplicar des de primària, passant per l'ESO, fins a batxillerat. Bàsicament, té una metodologia molt senzilla que tracta 6 sessions de 60 minuts cadascuna, una hora, que es parteix entre teoria i pràctica i els participants s'emporten una tasca de felicitat, uns deures de felicitat, per la següent sessió. Com dic, són 6 sessions on a la primera fem una reflexió reflexiva, pensem sobre la pròpia felicitat i sobre tot allò que no és la felicitat. A la segona sessió parlem sobre les fortaleses personals individuals, és a dir, tot allò que se li dona bé a les persones a la vida. Tercer, jo crec que molt important, parlem sobre intel·ligència emocional, perquè les persones que reben el programa puguin gestionar millor les seves emocions i els seus sentiments. Passant l'equador del programa, la sessió número 4, tracta sobre conciliació i cooperació, per conèixer una mica més l'entramat de relacions humanes i cohesió de grup. Finalment, ja la penúltima sessió, és la número 5, és molt interessant perquè tractem sobre la consciència i la gratitud, on fem una pràctica aplicada a l'escola, que bàsicament és un taller de mindfulness a l'aula. I per acabar, la sessió número 6, la última, és la que he titulat com a felicitat quotidiana. És a dir, els participants reben tota la teoria, fem una síntesi de la teoria i les pràctiques que s'han aplicat i s'emporten un calendari de felicitat on fer ells apuntar les activitats que els hi donen més benestar en la seva vida real. De les més de 150 persones que he tingut la sort que han rebut el programa, pràcticament totes han aconseguit els objectius, que són 3. Reflexionar sobre la felicitat, això està fet, aplicar eines per ser una mica més feliços i, finalment, augmentar, si és que és possible, el seu benestar psicosocial. Jo crec que ho hem aconseguit perquè quan acabem la majoria de persones em diuen que efectivament són més felices. Així que si us interessa aquest programa, el programa de felicitat a les escoles, no dubteu en contactar amb nosaltres i bé, des de Felicicat estarem encantats de col·laborar. Moltes gràcies i espero rebre notícies vostres. Una abraçada, adeu.